i la foto d'aquest 12 d'octubre, si volem la de l'any 2014 o si volem La Vanguardia no passa res, la de l'any 2013. Igualment veiem quina foto veiem que estem pràcticament lluitant amb un enemic, o sigui, virtual, una mica. Nosaltres realment tenim la força, tenim l'organització, tenim la paraula, ho tenim tot. Aleshores, el tema està en vull recollir aquest tema. Bé, aleshores, jo penso, ojalà estigués equivocat, però sí penso que encara que fem la consulta, difícilment tindrà reconeixement internacional, estarà qüestionada per l'estat espanyol, per aquell o l'altre, que això no és un mandat democràtic. Intentar fer la consulta està molt bé, però jo penso que l'important aquí del cul de sac que estem ara és que els partits polítics del bloc sobiranista siguin capaços de trobar la sortida més enllà de la consulta, perquè molt possiblement aquesta consulta no sigui un mandat democràtic. I en aquest sentit penso que hi ha a nivell d'iniciativa per Catalunya Verds i a nivell Unió Democràtica Catalunya, penso que hi ha un sector important d'aquests partits que deuen estar pensant en les eleccions espanyoles que estaran a final de l'any 2015 per poder justificar un discurs que volen intentar una consulta i esperar amb aquestes eleccions. Penso que nosaltres no podem esperar amb aquestes eleccions i en aquest sentit és important que aquests partits sobiranistes siguessin capaços d'articular una resposta unitària de cara a unes eleccions plebiscitàries. En aquest sentit penso que el que seria important per poder desencallar aquest tema seria que Esquerra Republicana i la CUP fossin capaces d'articular un bloc, diguem-ho així, a favor d'un sí per la independència, per un sí d'esquerres que permetés que altres partits com Iniciativa per Catalunya Verds poguessin ser arrastrats cap aquí, perquè si no ens podem trobar en problemes. I en aquest sentit penso en persones com, per exemple, se m'acut Arcadi Oliveres o algú altre que pogués fer que partits com Iniciativa per Catalunya Verds, que penso que és molt important que estiguessin en aquest bloc del sí per la independència, si ho sumessin en el sentit que no els hi quadressin els números de l'altra manera. Jo penso que respecte a Convergència, penso que si Esquerra Republicana és molt perillós que s'afegeixi en el bloc de Convergència. En quin sentit? Perquè si s'hi afegeix, difícilment la CUP i Iniciativa ja estan en aquests llocs i pot ser que Esquerra Republicana s'acabi veient, diguem-ho així, contaminada de l'aura de la corrupció que envolta Convergència. I en aquest sentit penso que el que ha de fer Convergència o Convergència i Unió és continuar endavant i presentar en aquestes eleccions, que jo crec que és la sortida, un bloc del sí, però un bloc del sí des del punt de vista del centre-dreta. I si l'Artur Mas creu que no li interessa fer les 8 eleccions ara perquè no li quadren els números dels diputats, posant-se tranquils. Si l'Artur Mas no vol convocar eleccions, allà ell, quan toqui el 2016 posarem a tothom al seu lloc, però penso que el que ha de fer Esquerra Republicana per situar una alternativa que encoratgi a la gent i sigui un bloc potent pel sí, és afegir-se a la CUP i en el bloc d'esquerres, però sí arrastrar a la gent. Gràcies. Estàs obrint un debat, per això estem aquí tots. És possible que altra gent vulgui comentar el mateix i, per tant, jo tinc el micròfon aquí, per tant, tinc un privilegi, però en aquest sentit la meva opinió no val més que l'opinió de cap altre. El Quim primer i aquest company després m'ha aixafat la pregunta. Però sí que referent al que ha dit ell, que m'ha semblat molt interessant, sí que crec jo, i m'agradaria saber la teva opinió, que aquí el que compta ara en aquest moment és generositat i patriotisme. I no tant de dir convergència per aquí i aquests per allà. Ara en aquest moment és un moment de generositat. I tots han de ser generosos, i tots han de pensar en el país per davant. I que les tàctiques aquestes a curt termini
no xuten. Ara ens hem de posar d'acord, com sigui. I això és el que demano jo als polítics. Per tant, estic d'acord amb tot el que tu has dit, però afegiria que els demano, no tu Quim, a l'altre company, que els demano que es posin d'acord, perquè si no, vull dir, a mi em decebran molt. No faran iniciativa per ser català. Jo, somiant en veu alta, diguéssim, tens el típic votant que no té aquesta visió de país i diu jo no votaré en aquesta llista si hi ha aquell de l'altra banda i no sé si són molts o pocs o si realment serien capaços de superar això. Una manera de superar-ho seria proposar una llista una mica des de la societat civil, pràcticament de juristes, de politòlegs, de gent que no han actuat dins de la política activa de partits o que estan molt ben valorats per tothom i que aquests anessin a presentar-se a les eleccions i els partits no s'hi presentessin. És a dir, diguessin, nosaltres donarem suport en aquesta llista per aquesta vegada i per aquesta missió, que la missió seria dir, declarar la independència i convocar eleccions constituents, amb la qual cosa els partits tornarien a entrar cadascú amb la seva força electoral. Estic somiant en veu alta. I jo voldria fer algun comentari sobre tot això que s'ha dit. Primer que res, el fet indiscutible de que el moviment de baix cap a dalt, que és una cosa que per mi a l'estat espanyol no s'ha entès, en absolut. La següent cosa és la importància dels nanis junts. Llavors, home, això és un tema que s'ha de mantenir fins al final. Independentment d'això, i ara no voldria tirar aigua al vi, el que a mi m'agradaria és que s'avancessin els passos, els que calguin, tan petits o tan llargs com es puguin fer, però amb un punt de rigor i no perquè ens ho exigeixin la legalitat espanyola, sinó perquè, igual que vaig comentar en la intervenció que vaig fer el dilluns passat, aquí l'important és veure en quin moment els nostres representants polítics seran capaços de trencar el marc legal espanyol, perquè aquest trencament s'haurà de produir. Llavors, jo últimament, des del cap de setmana, que estic bastant preocupat, bastant inquiet, perquè veig que la consulta del 9-N cada vegada té menys possibilitats de poder-se fer. I no únicament per fallos propis, sinó, evidentment, i principalment per l'obstinació de l'estat espanyol, això està claríssim. Vull dir, si no es pot fer, que ningú es pensi que és perquè aquí no sapiguem muntar les coses, sinó és per un fet molt clar, que és aquesta obstinació del no, el no i el no. Però, a banda d'això, jo el que trobo és que és importantíssim que si es vol fer una consulta, la primera cosa que s'ha de tenir clar és quin és el cens. Llavors, aquestes informacions que han aparegut als diaris últimament de la inscripció a peu de l'urna i aquestes històries, jo francament ho trobo molt, anava a dir perillós, no, però ho trobo poc coherent, poc seriós. I una informació que no sé si és veritat o no és veritat, que a més es referia al fet que l'IDESCAT no estava actualitzat al 100% a tots els... Aquestes coses em produeixen una sensació de que si es pot fer el 9-N amb tots els sets lliures, és a dir, que ni un sol votant que volgués votar no ho hagi pogut fer, si això és així, si això es pot fer, endavant. I llavors la decisió dels polítics és trenquem ara o trenquem més endavant. Ho fem ara o no ho fem i simplement esperem a una convocatòria de plebiscitàries. Tant l'un com l'altre és vàlid, però ha de ser seriós, s'ha d'anar allà. No es pot, i amb això l'Assemblea em sembla que ja s'ha manifestat en aquest sentit, no es pot intentar reproduir unes eleccions com el que es va fer en els temes dels municipis d'Atxalers de Munt. No es tracta d'això, es tracta de fer una cosa potent, una cosa que de veritat serveixi per alguna cosa, no per repetir això. Per això, quan has fet el comentari de que tu, per part teva del 9-N, si no es pot tirar endavant, tu hi seràs al teu col·legi electoral,
cosa que, evidentment, podràs imaginar-te quin seria el teu risc electoral, però caldria que cadascú ho sapigués. Jo també hi aniré, però hi aniré amb el convenciment clar que no vaig a fer una votació. Vaig a demostrar, un cop més, és com quan em vaig apuntar a fer la via catalana o la via baixa. És una manifestació. L'Assemblea ho hauria de deixar clar, això, i els polítics, si finalment decideixen que el nou govern no es pot fer, immediatament oferir una alternativa per no crear una frustració en el personal. Estic molt d'acord. L'Assemblea no es pot pronunciar respecte d'una situació que no s'ha produït encara, òbviament. L'Assemblea té el seu full de ruta publicat, imprès, consultable a la pàgina web d'assemblea.cat, i per tant preveu diferents escenaris. Potser no en el detall que estem comentant ara, però estic convençudíssim que reaccionarà amb el millor sentit possible, reclamant el que dius tu, si és el cas, doncs una gran reacció de la gent, acudint no a les urnes, si no hi són o no hi podem accedir, però almenys als col·legis electorals, que aquest sí segur que el sabrem. Hola, volia dir només tres coses que he pensat. Que fins a aquest cap de setmana jo també estava molt neguitós pel fet que tot s'està ajornant, que se'ns acaben els terminis i tot, però de cop i volta, ara mateix quan he entrat aquí, he tingut com un flashback i he recordat el que pensava just abans de l'estiu, que de fet jo en aquell moment pensava que no votaríem immediatament, i que el govern no esgotaria el termini de 5 mesos de suspensió previsible del Tribunal Constitucional i que llavors sí que aniríem de totes. O sigui que de cop i volta m'he recordat d'aquesta idea que tenia i he pensat i m'he tranquil·litzat molt. He pensat que és una porta més de les que hem de continuar tancant, de manera que no ens apunçam massa neguitosos perquè sigui exactament el 9 de novembre del 2014 o el 23 d'abril del 2015 o el dia que sigui. Aquesta era la primera cosa que volia dir. La segona cosa és que m'ha sorprès molt que poc que s'ha parlat als mitjans catalans del referèndum de Hong Kong, que es va fer aquest juny d'aquest any i que ha estat el precedent d'aquestes grans manifestacions que hi ha ara, un referèndum convocat també per la societat civil, sense cap suport legal allà, i que el govern de Pequín va dir que era il·legal, de totes, i ho va deixar clar de bon començament. Van boicotejar la pàgina web, amb hackers i tot, i així tot es van posar urnes i el govern Pequín, un govern tan dictatorial com es vulgui, tant de partit únic com es vulgui, tant de país subdesenvolupat com es vulgui, no va fer res, ho va tolerar. De manera que ara estic pensant molt seriosament si realment Espanya té la llibertat de maniobra política per posar-se a un nivell democràtic per sota d'una dictadura comunista. És una cosa de que no s'ha parlat prou, penso. I l'última cosa que volia dir és que crec que hem de començar a precisar la terminologia. No parlem de trencar amb la legalitat espanyola. Hem de parlar d'eixamplar la legalitat europea. Perquè la legalitat espanyola no és l'única. El sistema legal internacional és una piràmide. Els tractats internacionals van per sobre de la Constitució. Tenen una jerarquia superior. Per això Espanya ha d'obeir les sentències del Tribunal d'Estrasburg, perquè tenen una jerarquia superior. És tota una piràmide. I el que estem fent ara no és trencar cap legalitat, no som anarquistes. Els anarquistes refusen tot el cos legal. Nosaltres simplement desobeïm unes lleis molt concretes que considerem que són injustes. I ho fem això perquè volem eixamplar la legalitat europea. Per fer un precedent que serveixi per tothom, simplement. I això significa que no trenquem amb res. Eixamplem drets que no es reconeixen, perquè coses que ara són prohibides esdevinguin legals. Igual com el moviment d'objecció de consciència contra el servei militar o el moviment d'alliberament gai, també, que va aconseguir canviar les lleis,
estem simplement eixamplant la legalitat, no estem trencant absolutament res, penso. I és això que hauríem de tenir molt clar.